L'Ajuntament t'informa. Òscar, on vas tan atabalat? El meu avi, que ja és molt gran, viu sol i quan té una emergència ens envia alertes com pot. Acabo de rebre això mitjançant un colom missatger. Barcelona incorpora solucions innovadores com el servei de teleassistència per la gent gran. Informa-te'n a bsn.cat/smartcity o al 010. Sense coloms missatgers? M'interessa. Amb l'aparell a casa de l'usuari només cal prémer un botó perquè un equip de professionals l'atengui i avisi els familiars o els serveis d'emergència. Funciona 24 hores i fa seguiment dels usuaris. Això és genial. Ara mateix vaig a demanar-ho. Crec que al Colom no li agrada quedar-se sense feina. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.